Com a autoproclamat president de tots els qui parlem en català, vos vull demanar una cosa. Parlau-lo, xerrau-lo, rellau-lo, emprau-lo. El català ha de ser a l'escola i ha de ser en el carrer. És imprescindible. I això darrer, que sigui en el carrer, depèn de tu, depèn de jo, depèn de nosaltres. Te posaré un exemple molt senzill que segur que t'ha tocat de prop qualque vegada. Segur que tu, o qualcú del teu entorn, en qualque moment se n'ha anat a Anglaterra, a Irlanda, a Escòcia, a aprendre anglès. I no se n'ha anat a una acadèmia, se n'ha anat a viure allà, a conviure i a aprendre-lo en el dia a dia. I doncs el català passa el mateix. Si volen que la gent que ve de fora l'aprengui, hem de parlar amb ells, perquè si no, no l'aprendran. I fent cas, si algú te diu «Háblame en español, que no te entiendo», no passis pena que no t'hi entendràs, ni en català, ni en espanyol, ni en anglès, perquè són curs de collons. Per tant, fes-me cas, emprau el català en el dia a dia, és la nostra responsabilitat, és la manera de mantenir la llengua viva.